Hola, feliç dia de Sant Esteve. Avui a Catalunya mengem canelons. Per què? Doncs de la carn que va sobrar i del rostit, les nostres àvies, era tradició que la fessin servir, la carn, per fer els canelons avui. D'aquí que a Catalunya avui mengem canelons. Bé, avui què estaria fent la Verge Maria si fa poques hores ha tingut el nen? Doncs alletar-lo. Per això avui, en el llibre 365 dies amb Maria, surt aquesta vocació, la de la Mare de Déu de la Llet, que està en molts de llocs. En especial, avui us parlo de la Mare de Déu de la Llet, que es venera a l'església parroquial de Corbera de Llobregat. Hi ha una tradició molt maca que explica que quan la Mare de Déu doncs, va acabar de tenir el nen, doncs camí d'Egipte, es va aturar a alletar-lo, però allà mateix a Betlem, i es va aturar en una cova, per poder-lo alletar, i la llegenda, la tradició explica que va caure una gota a terra i tota aquella cova es va convertir en parets de color blanc, que no era més que aquella pedra calcària de color blanc. Llavors es va fer molt famosa aquella cova i els pelegrins hi anaven. I el que feien, sabeu què era? Gratar-la, grataven la cova i d'aquella sorra, que era carbonat de calci, doncs aquell carbonat de calci, aquella sorra, se l'emportaven, llavors arribaven a casa seva, el mullaven, el carbonat, i es convertia en llet. Bé, es convertia en llet, teòricament. Era, teòricament, la llet de la Mare de Déu, que no era més que el carbonat de calci amb aigua. Ho explico aquí. Aquesta i altres llegendes i tradicions, 365 dies amb Maria, que el podeu comprar doncs, a Barcelona, a les llibreries religioses i en especial a la Claret, al carrer Llúria, i a Girona, a l'Empúries, al carrer Álvarez de Castro, i a la llibreria diocesana Casa Carles, a la plaça del Vi. També el podeu demanar a qualsevol llibreria de Catalunya. La Nica, pobreta, cansadeta aquests dies dels excessos del Nadal, i espera't, Nica, el que et queda. Molt bé, felicitats. Feliç dia de Sant Esteve. Adéu-siau.